Disposició, cooperació sindical, solidaritat, compromís, fa part d'una campanya molt més àmplia on les fundacions de Comissions Obreres de Catalunya i d'UGT de Catalunya, respectivament Pau i Solidaritat i Sindicalistes Solidaris, volen posar en evidència els valors de la solidaritat com a valor de la classe treballadora arreu del món. En un moment en què la solidaritat està fortament qüestionada i on els valors que d'alguna forma guanyen o que es proposen són els de la insolidaritat, dels primers de casa, de la manca d'empatia social. L'exposició Cooperació Sindical són 10 roll-ups amb una explicació molt senzilla, molt directa, i amb dibuixos d'un dibuixant bastant conegut que sempre ens ha ajudat a explicar d'una forma molt més immediata i molt més divertida, sense caure en la frivolitat, quina és la situació, en aquest cas, dels drets laborals sindicals o de la necessitat de la solidaritat. Hi ha un primer moment de context del per què és important la cooperació sindical i per què s'ha d'actuar, i després unes proposicions d'accions concretes que es poden fer des del centre de treball com a treballador i treballadora o com a ciutadà o ciutadana per poder ser solidari, per actuar de forma solidària. Comencem, per tant, amb una cartografia de drets on s'explica qual és la situació al món dels diferents drets, com la violació dels drets sindicals o laborals, que són els drets més violats al món, tot i que no es parli molt d'això, tot el tema de la desigualtat de gènere i el tema del treball infantil, que segueix sent una xacra molt, molt important. Els drets laborals, que inclouen també els drets sindicals, són entre els drets més importants i entre els més violats al món. Estan garantits per l'Organització Internacional del Treball, l'OIT, mitjançant els seus convenis. Hi ha, a més, uns convenis fonamentals que tots els països que pertanyen a aquesta organització internacional, només pel fet de pertanyar a aquesta organització, han de respectar, tot i que no hagin ratificat en legislació nacional aquest conveni. Actualment ens trobem en unes condicions cada vegada pitjors, perquè amb la globalització de l'economia, amb l'externalització de la que és la producció, el factor capital va anar a la búsqueda del factor treball cada vegada més econòmic i més fàcil d'explotar. Per tant, tot i que existeix una legislació molt bona i molt articulada, la violació d'aquesta legislació és flagrant i molt difosa a tot el món. I després parlem també dels perills que en aquest moment veiem com molt actuals, perill en contra de la democràcia, en contra de la redistribució de la riquesa, en contra de la lluita, en contra de la desigualtat.